Què et fa, que has trobat una ciutat al final? Sí, Calvi, amb botiguetes i carrers estrets, molt típic, m'encanta. Ah, pues sí. Què hi ha aquí? Mira, ja han arribat. Brava. A veure, Xenia, què fas? Què és això, un all? Sí, un all. I ara posem el rui. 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 And a little cheese. Ah, little cheese. No more cheese, little. I aquí que... I ara no cal menjar-s'ho tot sencer. No. A veure, ja transa, no de But you força. can, but this is the real soup. It's not from the tin. Ara. Sabes, no? Sí. Passen pobles i ciutats, caps, badies i platges, calmes i temporals. La mar ens acarona, el vent ens empeny i l'amor ens manté vius. Seguim endavant, ja no podem parar. Fugim d'un món que ja no és el nostre. Ara pertanyem a la mar. Estem a Còrsega, naveguem per la costa oest i ens dirigim cap al nord. Farem una breu parada al poblet de Centuri i volem arribar per veure la posta de sol al Cap Cors, el punt més al nord de l'illa de Còrsega. We arriving now to Centuri. Centuri? Centuri, algo així. Algo així?
Estem mirant a veure on hi ha sorra per tirar l'ancle. Molt bé. Cine? Century. Century. No. Century. Bufonet, aquest poble, eh? Sí. Ah, perquè tu estàs amb la càmera. I esto es... Ja està limpio. Baixes? No, baixa. It's 4 in the afternoon. I'm quiet home awaiting you. Fall in love with me, baby. Fall in love with me, baby, now. For the cold of evening comes, moving the cards around. Fall in love with me, baby. Fall in love with me, baby, now. You are my music. You are so wonderful. You are like magic to me. It's 5 in the afternoon. There's no one here, my heart's in tune. Please fall in love with me, baby. Fall in love with me, baby. Learn to get close again. Putting my trust in you. Fall in love with me, baby. Fall in love. Còrsega té aquesta forma de mar. Estem aquí a la punta, que té forma de dit. I allà al fondo, quan arribem allà, és la punta més punta. Ja ens girarem i estarem a la part est de la illa. You are my music. You are so wonderful. You are like magic to me. You are my music. You are so wonderful. Al punt més al nord de l'illa de Còrsega estem al Capo Corso i la isla de Giraglia. Es poden veure aquí darrere. Aquí darrere tenim el Cap Cors. Aquí. Un lloc molt maco. Hem tingut molta sort de passar per aquí avui amb aquest mar tan tranquil, perquè aquesta zona és una de les zones que fa més vent de tota l'illa de Còrsega, que ja és ventosa de per si. I estem passant a la tarda amb una llum espectacular i amb un mar super tranquil. Sí, m'agrada aquest mar. T'agrada aquest mar? Sí. Aprovecho para enviaros un saludo y un fuerte abrazo a todos los que nos siguen en español desde México, Sudamérica y España. ¡Chao! Saludos! It's 4 in the afternoon.
white horse.